Espero que vosaltres i totes les persones que estimeu estiguin bé. Fa molt de temps que no entro aquí a les plataformes, o sigui que entro poquet, i llavors la gent es preocupa i em pregunta què me passa, que no sé, que potser torni a estar malalta. I no, en resum, estic bé. La raó per la que no estic gaire a Instagram... Tinc un nou projecte per compartir. Estic creant un nou espai per ensenyar anglès amb molt d'amor i carinyo i compartir la meva passió, que és ensenyar anglès i empoderar persones també, i empoderar nens, i que no tinguin por de parlar aquesta llengua que a principi sembla tant com un bitxo, no? Com un monstre de 7 caps, i no és tan així. Anem veient, no? Que sí que té molts nivells i és bastant challenge, no? És bastant desafiador, però amb amor i carinyo es poden fer moltes coses. I al principi em feia molta por d'obrir aquests espais, tant el físic com el virtual, no? Per Instagram, però sí que tinc molta fe i molta confiança en el que faig. Si fem les coses amb amor i ben fetes, dona fruits. Per això també estic obrint com un altre espai a l'Instagram, una altra pàgina, un altre canal que serà per parlar més d'això d'una forma més professional. Així que espero i desitjo molt que em podeu acompanyar en aquest nou camí.